vocació per aquest ofici ve d'una manera molt natural i sobretot molt progressiva. És el poder compartir moments de felicitat molt gran amb amics, parelles. Amb últimes tecnologies en el que és en el món de la joieria, però sempre pensant en com ho faríem artesanalment. En els punts claus, aquesta artesania, aquest saber fer de l'ofici, aquesta tradició, aquesta qualitat dels detalls, implica que quan creem una peça, la dissenyem, la desenvolupem, sempre, amb el pas del temps, s'han acabat evolucionant, adaptant, per tal que puguin ser peces molt més confortables, molt més atemporals, molt més úniques, i sobretot que el seu caient i la seva portabilitat siguin perfectes. La innovació la traslladem en alguns processos de fabricació de la joia i sobretot el que és en el disseny. Sempre he intentat aportar el que és les col·leccions Rossic al diamant. Per mi és una peça, és una gemma extraordinària. De fet, és la millor gemma de totes. On hi donem més valor és en el clavat dels diamants i de les gemmes en la peça, que són aquests petits detalls de la col·locació, de l'orientació, on realment la feina de l'artesà i les mans de l'artesà són vitals perquè aquella peça acabi de ser excel·lent. Des del punt d'inici del disseny, de la primera idea, d'aquell esbós, d'aquella cosa que et ve al cap, traslladem totalment la passió. Una joia és un símbol, és vida. Un dels moments que ens fa vibrar és pensar en el moment en què serà entregada. És on es culmina i on s'inicia tot. La joia acaba agafant el valor pel qual ha estat creada. I això pot ser etern.